Del programa d'aquesta setmana anirem a la comarca del Baix Llobregat, on el Pits & Pats Rock 3 es va disputar el Campionat de Catalunya Dobles 2016. I també ens desplaçarem a la comarca d'Osona, al Pits & Pats de Mas Grumbau, on es va jugar la primera prova del rànquing de la Federació Catalana de Pits & Pats. I recordeu que al final del programa trobareu l'agenda de Pits & Pats. El Pits & Pats Rock 3, al Baix Llobregat, on els dies 22, 23 i 24 d'abril, organitzat per la Federació Catalana de Pits & Pats, s'està jugant el Campionat de Catalunya Doble. Hi van participar un total de 410 jugadors i jugadores i va estar organitzat per la Federació Catalana de Pits & Pats. Durant la jornada del divendres i del dissabte, es va jugar la primera volta de la competició sota la modalitat Furball. Cada jugador de la parella juga la seva bola i comptabilitza el millor resultat en cada forat. En els tres dies de competició, el temps va ser molt bo i només en part del dissabte i del diumenge va acompanyar el vent. Divendres el millor resultat el van fer en Carles Pérez i el Sergi Andrés del Pits & Pats Handicap 1, amb un gran resultat de 12 cops sota par. Van fer un hole-in-one, que vol dir un sol cop de tí al forat, 10 birdies, vol dir dos cops, i la resta tot en 3 cops. Darrere d'ells es situaven en la classificació Hussein Alcassab i Rafael Ojeda, de Montgròs, amb 9 cops sota par. El dissabte van jugar les 110 parelles restants. Les millors van ser el pare i fill, Xavier i Ivan Ponsdomènec, del Pits & Pats Papalús, que van fer 10 cops sota par. Cal destacar que l'Ivan té tan sols 11 anys. Per darrere quedaven Berenguer Ortí i Israel Barceló, del Pits & Pats Badalona, amb 9 cops sota par. El diumenge es va jugar la segona i tercera volta de la competició. Només podien accedir-hi les 54 millors parelles i es va definir un tie que estava en 50 cops. Però no tots els que van fer aquest resultat van passar el tie. Les dues voltes del diumenge es van jugar sota la modalitat foursome. Aquesta és la modalitat més exigent i dificultosa per a parelles, ja que la doble juga amb una sola bola en cops alternatius, per la qual cosa qualsevol error suma cops. A 9:45 del matí s'iniciava la segona volta de la competició. El millor resultat el va fer el local José Miguel Reyes i Francisco Arévalo, del Pits & Pats Can Rafel, amb 2 cops sota par. Això va fer que passessin a ocupar la segona posició de la general amb 98 cops, i els líders provisionals seguien sent els jugadors del Handicap 1, Pérez i Andrés, amb un acumulat de 12 cops sota par. Ahora de momento segunda vuelta más uno en 8 hoyos, pero bien, ahora está un poquito más difícil el campo después de la primera vuelta de esta mañana, pero bien, bien, de momento bien. Com va això? Bueno, de moment no està gaire bé, anem més dos, complicat una mica, primer la modalitat, que ja ho sabem que és el foursome, i segon amb aquesta mica de vent, però bueno, intentarem tirar-ho endavant i mirar si podem acabar com millor. Ens acostem a en Dani Jiménez, que aquí en aquest camp vas guanyar l'Open. A veure, Dani, avui estàs jugant el doble de Catalunya. Com va això?
Bueno, la primera volta d'avui ha sigut bastant dolenta, no ens ha sortit res i ara estem anant al bar i bueno, ara ja poques opcions tenim, però sempre intentem lluitar per quedar el més amunt possible. Et veig com una mica així emprenyadet, per què? Perquè sempre vols estar dalt i sempre t'agrada intentar jugar per guanyar. Però bueno, no ha sortit aquest matí, ahir vam jugar força bé, avui no ha sortit i de moment ara acabar la partida i el millor possible. Esta mañana flojitos, nos hemos pegado dos dobles, nos han sacado un poquito. Y ahora nos hemos pegado también un par de bogies y hemos empezado un poco flojos, ahora apretaremos. Sí, porque este es vuestro campo, ¿no? Sí, sí. Ahora apretaremos. Vete grabando que ahora meteremos caña. Clar, no és el mateix jugar Forsom que jugar Fórbol, perquè vosaltres quin resultat vau marcar en el tall? Vam fer 6 sota, més 3 al primer Forsom, hem sortit amb menys 3 acumulat ara i ara anem doncs, al part, també, ho vull dir, complicat. Com va esta partida? Vamos luchando, el viento está soplando, que me interesa, para que los otros sufren un poco. Y cuando acabamos a ver dónde estamos. Home, t'estic veient aquí que l'estàs seguint, estàs disfrutant. Sí, benvingut. No sabia ni el resultat aquest dematí ni res, he vingut a cegues una miqueta, però bueno, veu que bueno, aquesta tarda està bastant bé. Aquest dematí ha anat una miqueta més fluixets, però bueno, sembla ser que ara aquesta tarda els hi va millor. Bueno, et deixem disfrutar. ¿Cómo están jugando? Están jugando muy bien, lo que pasa es que los otros, los primeros, juegan impresionante, claro. Es casi imposible llegar, pero bueno, lo vamos a intentar. ¿Content de aquest campionat de Catalunya Doble, de la cantidad de jugadores que han vingut aquí a jugar? No només estic content de la quantitat de jugadors que han vingut a jugar, sinó que estic content de l'estat de les instal·lacions, de l'esforç que ha fet el Camp del Roc 3 des d'abans de l'Open per tindre aquestes instal·lacions amb un nivell de competició excel·lent. I a més també estic molt content del criteri arbitral, de que han tingut la saviesa, de que tot i el camp està en molt bones condicions, han declarat que es pot col·locar bola, en la qual les petites imperfeccions que estem sortint de l'hivern que hi ha al camp, el jugador pot jugar d'una forma més agradable i s'està veient amb l'alegria que hi ha el jugador i amb l'alegria dels resultats també. Al migdia tots els participants van agafar forces i cap a 2:15 de la tarda es va disputar l'última i definitiva volta de la competició. Els líders, Pérez i Andrés, no van fallar i van fer una gran tercera volta amb un resultat de 50 cops, cosa que els va donar el títol de campions de Catalunya dobles de la Federació Catalana de Pitch and Pat 2016 amb un total de 146 cops acumulats. Per tant, van ser líders des dels inicis fins al final de la competició. Primer dia, Hole in One. Què vas pensar tu el primer dia quan vas veure que feia Hole in One en Carles? Doncs que seria un torneig bo i que podríem fer una bona volta. Et dona molts ànims. Ha sigut així? Us ha costat molt? Bueno, la segona volta ens ha costat, o sigui, la primera volta força ens ha costat,
Una mica després, a la que hem salvat el paral·lo, hem fet un verdi i després hem anat fent bons cops, com el divendres, i ens ha sigut bastant fàcil perquè estem patejant bé, estem picant bons tiros. Sí que al final ha sigut una mica dur, però ja estava pràcticament fet. Molt bé, contents d'haver guanyat aquest campionat? Pues sí, jo molt, perquè és el meu primer campionat de Catalunya que guanyo i estic molt content. Quants anys tens? 15. I tu, Carles? Jo, 26. I és el primer campionat que guanyes de la Federació de Pitjampat? Bueno, de la Federació de Pitjampat no, perquè havia guanyat algun juvenil, però el doble sí que m'ha costat perquè he quedat segon, tercer, quart i és la primera vegada que guanyem. Som al Pitjampat Mas Grumbau, a la comarca d'Osona, on els dies 29, 30 d'abril i 1 de maig s'està jugant la primera prova del rànquing de la Federació Catalana de Pitjampat 2007. Aquesta és la primera de les 7 proves que formen el rànquing. De les 7 proves es pot descartar els dos pitjors resultats, per la qual cosa puntuen les 5 millors. Què representa per un camp una prova com el rànquing de la Federació Catalana? Home, un estímul important per donar a conèixer el nostre camp i perquè els jugadors puguin apreciar la qualitat del producte que oferim. I és un estímul a part també per nosaltres, per superar-nos i coses que potser en el dia a dia ordinari deixem una mica desmanegades, com hi ha una prova d'aquest tipus, doncs ens esforcem perquè cap d'aquests detalls quedi per arreglar. Temperatures primaverals i vent divendres i pluja dissabte i sol diumenge, es va donar el tret de sortida a la 16a edició del rànquing de la Federació Catalana de Pitjampat. Cal destacar que els jugadors que han guanyat més edicions del rànquing de la Federació Catalana de Pitjampat ha estat Paco Salido, en 4 edicions, 2002, 2004, 2005 i 2010, i en Marc Lloret, en 3 edicions, del 2007, 2013 i 2014. En 2 victòries es troben en Jordi Saborit i l'Eric Puig. Com és que has començat a jugar al rànquing aquest de la federació? Bueno, sí, he començat perquè era en aquest camp, perquè és un camp molt agraït de jugar. Què t'ha animat a jugar al rànquing? Doncs mira, que ara tinc temps per entrenar una miqueta, les sensacions són bones i estic encantat de tornar. I la partida d'avui? Bueno, millorable, però no em puc queixar, Prou bé, prou bé. Mucho viento, ¿no? Sí. Pero el campo espectacular, greens espectaculares y todo perfecto para jugar campeonato. ¿Y la partida cómo va? Bueno, sufriendo. Más 3. Bueno, no está mal con este viento y con tu nivel.
Gracias, hombre, esperamos a hacerlo mejor. Després de les dues sortides de divendres, liderava la classificació Joan Bertran, del Pits Empat Sant Cebrià, en 50 cops, seguit d'Enric Sanz, del Tenis Mora, en 2 cops més. Dissabte va agafar el lideratge en Dani Jiménez, del Pits Empat Gualta, amb un magnífic resultat de 47 cops. Dani Jiménez va fer un recorregut de 7 forats, en 2 cops, i la resta en 3. Per darrere d'ell, en la classificació final, van quedar Manuel Amor, del Pits Empat Badalona, Bertran i Antoni Camps, de Palamós, tots amb 50 cops. Què és el que t'ha animat a jugar al rànquing? Cada any el jugo. Sempre m'ha agradat molt jugar-lo. Sempre. Ja. No hi ha més. I la partida d'avui? Fatal. De moment, fatal. I què és el que t'anima a jugar, t'ha animat a jugar aquest rànquing? Bueno, feia temps que no jugava i aquest cau a la vora de casa i em dic, va, pues pujarem a tirar 4 cops. He pujat amb un amic de Mataró per no pujar sol, que si no sí que fa molta mandra i mira, va passar el dia. Pel que fa a la categoria femenina, el millor resultat el va fer la Pilar Montero, del Pits Empat Vallromanes, amb el Parc del Camp, seguida d'Avi Nation, del Pits Empat Lleida, amb un cop més. Pere Serret i Antonio Mateo, de la Fusta, van guanyar a la categoria sènior amb un cop sota par. La propera cita serà els dies 20, 21 i 22 de maig al Pits Empat Mas Pagès. Vistos els resultats d'aquests 3 dies, els has posat el camp complicat o...? Home, una mica sí. Se suposa que aquí venen els millors jugadors de Catalunya. L'hem posat complicadet, però tampoc no crec que hàgim anat al màxim del que el podem posar. El que passa que les condicions climatològiques han set, un parell de sortides han set molt adverses, tant el divendres, la sortida del divendres a les 4, com la d'avui d'aquest matí, que el bé ha tingut un paper molt important perquè no s'hagin fet gaire resultats bons. O sigui, el resultat que ha fet en Dani Jiménez, que ha fet 7 sota... És el definitiu. Era molt difícil avui que amb aquestes condicions es pogués superar un resultat com el que en Dani va fer ahir. Va fer 7 sota, però també podia haver fet 8 o 9 tranquil·lament. Perquè el rècord del camp, quin és? En competició oficial, em sembla que és 8. I el va fer? En Joan Camp de la Creu. Un jugador d'aquí del camp? Un jugador local, sí. O sigui que per en Dani ha sigut, bueno, és important. Ha sigut mèrit perquè ell no és un jugador del camp. No és un jugador habitual, no, només ve quan tenim proves d'aquest tipus oficials i la veritat és que està molt bé, ha demostrat tenir un gran nivell perquè no era fàcil fer aquest resultat. Hi havia alguna bandera que realment havies de tenir molt tacte i veure molt bé la caiguda per no fallar-la.